La llei de canvi climàtic diu que per el 2025 s'han de tenir 1.000 punts de recàrrega de vehicles elèctrics. Segons la Conselleria, Balears ja ha assolit aquesta fita. Ja en tenim més de 1.000, prop de 800 de la xarxa Melip, que és la xarxa pública de càrrega de Balears, i més de 200 que són privats, però que són d'accés públic, on està un supermercat, un hospital, on està un metgineta. Però segons el web de la Conselleria, ara mateix només els de color verd funcionen. L'app mòbil sembla estar més actualitzada, però aquesta és la realitat. A grans nuclis com Manacor només hi ha una localització i tampoc funciona. No hem donat compte que hi ha molt de problemes, sobretot de connexió. També tenim un problema de subministrament de, per exemple, mòdems, que volíem canviar 200 mòdems i només n'hem pogut canviar la meitat perquè no ens han arribat tots els que voldríem, però els punts n'hi ha i funcionen. N'hi ha que no surten a l'aplicació, però funcionen. La Conselleria assegura que fa feina per arreglar-ho i esperen duplicar el nombre de carregadors en 2 anys. També creuen que, amb les ajudes econòmiques que s'han oferit enguany, l'increment de nous vehicles elèctrics l'any que ve serà notable. Tot i això, reconeixen que la llei de canvi climàtic, tanmateix, s'haurà de modificar. El problema és que l'emergència climàtica segurament la farà actualitzar molt més ràpid del que nosaltres pensàvem. Benvingudes siguin les propostes que fan tant els empresaris, els sindicats, ecologistes, totes són benvingudes, han de fer una llei o han de fer una modificació d'aquesta llei el més consensuada possible perquè s'ha de complir. Jo crec que tot és parlar-ne i poder arribar a un acord amb tots els agents socials.